La vida té el seu origen en l'aigua, una feliç combinació d'hidrogen i oxigen. Els éssers humans som en bona part aigua pura i simple. No és estrany, doncs, que ens preocupi la sequera. Sense aigua no hi ha vida, però tampoc no hi ha refrescos. L'aigua embotellada, els sifons i la Coca-Cola van sorgir amb la inequívoca intenció de paivagar la set, però amb el pas dels anys vet aquí que també s'han acabat convertint en objectes cobejats pels nostres col·leccionistes. Vull demostrar que les antiguitats realment no són cares. Vull dir que es pot fer coses aquestes sense molts diners. Pots fer molt content amb una persona amb 30 euros. I això és el que estic fent. Com estàs? Tinc una cosa per tu. Soc un privilegiat perquè a sobre em guanyo la vida. Aquest és el Ricard, un brocanter de Manresa que volta pel món buscant antiguitats. Avui ha muntat parada a la descarregada de Cardedeu. Una de les coses que em molesta més és comprar i tornar a vendre de seguida. Si puc, la peça la vull disfrutar. La vull disfrutar i llavors doncs, la passo i ja l'he disfrutada i no... Funciona d'aquesta manera. Nosaltres venim en busca d'un home. Passa per ser el col·leccionista de sifons més important d'Europa i, segons ens ha promès el Ricard, tard o d'hora s'acostarà per la seva parada. Pot ser aquest? O aquest? O aquest altre? Finalment, la identitat es concreta. El sifó que té les mans el delata. Senyor Romeu? Sí, sóc jo. Benvinguts al Museu de Coca-Cola. Gràcies, Albert. N'hem sentit a dir meravelles del teu museu. Aquest és un museu de més de 7.851 peces, totes d'elles catalogades. Déu-n'hi-do. I és un museu important no tan sols pel número de peces, sinó per la qualitat d'elles mateixes. Va, ensenya'ns coses. Aquí tenim un rellotge clàssic de l'època Déco, dels anys 20. Aquí és una època dels anys 40, de Colmado o Drugstore. I aquí la nostra Barcelona Olímpica, de l'any 92. Aquesta és una litografia de l'any 31. A nivell anecdòtic, totes les senyores amb banyador d'aquesta època es cotitzen molt més que les senyores vestides. Però el preu és molt diferent. I aquesta és la Lilian Nòrdica, que era una cantant d'òpera, que va ser la primera dona famosa que va posar per Coca-Cola. Estem parlant d'una litografia del 1901. Una litografia fantàstica, que ha estat reproduïda moltes vegades i aquesta és la peça original. Deixem l'Albert per uns minuts per trobar-nos amb el Josep, col·leccionista i comerciant. Jo primer soc col·leccionista, per una miqueta en broma, col·leccionava tantes coses que, entre cometes, dic que vaig haver de posar una botiga per anar-ho venent, perquè és que ja tenia molta cosa. I com t'ho fas per convèncer-te a tu mateix que t'has de desprendre d'una peça? El problema de ser col·leccionista i tindre botiga és un problema bastant gros, perquè hi ha moments que no saps decidir si me la quedo, o la venc, o la canvio. Tu, a més de comerciant, ets col·leccionista de taps Corona. Explica'ns què és això del tap Corona. Tap Corona és el que vulgarment li diem xapes, no? Allò que tapava totes les ampolles de refresc, de cervesa, de gasoses. Pensem que al començament les ampolles estaven segellades amb un tap de suro, amb un cordill que lligava gràcies a aquest punt rodó que hi havia aquí, quedava lligat i després un lacre. Més endavant sorgeix el tap de gasosa, no? Que en diem, que és de porcellana amb una junta de goma, que actuava igualment per conservar el producte. I després, cap als començaments dels anys 20, a Anglaterra se'ls acudeix fer una peça metàl·lica i apretar-ho amb una màquina i segellar-ho al broc de l'ampolla. Ens han dit que en aquests laboratoris hi trobarem una col·lecció enorme d'ampolles d'aigua, però de moment només hi trobem pipetes, tubs d'assaig i balances. Que ens hem equivocat, potser? No, la col·lecció està aquí, el que passa que això
La col·lecció forma part d'un laboratori que té una sèrie d'apartaments separats i la col·lecció, com que ocupa molt d'espai, està en l'últim pis, en el soterrani. Bé, passo al davant i m'aneu seguint. Aquí és on tenim la col·lecció. Veieu que està en aquestes estanteries. L'ordre que hem seguit és per països. Aquestes d'aquí són França, Itàlia, en acabat hi ha Alemanya, que en tenim moltíssimes, que és un país que en té moltes, i d'aquesta manera es poden anar veient, estan per ordre alfabètic dintre de cada país. Aquí arribem ja a Europa, però ja hi ha diversos països barrejats que després us ensenyaré amb més detall. Avui dia la meva col·lecció ja sobrepassa els 5.000. Probablement és la més important d'Europa i, si no la primera, potser la segona del món. Tinc referència que a Buenos Aires hi ha una col·lecció que fa 3 o 4 anys sabia que era de 4.000, però últimament m'han dit que era de 6.000. Ho tinc de comprovar, perquè llavors jo seria el segon i no el primer. Aquí tenim els sifons més antics. Aquest és del Briet, el model Briet, i és del 1840. En una cavitat s'hi posava l'aigua i a l'altra els productes químics que reaccionaven i desprenien anhídrid carbònic i saturaven l'aigua. Un cop es havia de remenar, havia de sacsejar enèrgicament i es barrejava. I llavors, per mitjà d'aquesta aixeta, es podia fer sortir. Els farmacèutics són els que preparaven els productes per elaborar el sifon. I de resultes d'això, ells van ser els primers fabricants de sifons. Aquí en tenim una mostra que el sifon es considerava medicinal. Aquí tenim la mostra dels envasos que els hospitals van crear per tenir un envàs més higiènic. Llavors, quan tenia l'envàs buit, l'enviaven al farmacèutic a omplir. Però, veient el consum exagerat que tenien, van decidir fer-se la seva pròpia fàbrica i al cap d'un any ja havien amortitzat el cost de la instal·lació. Coca-Cola entra per primera vegada a Espanya a final dels anys 20 i va desaparèixer durant la Guerra Civil Espanyola. Aquesta és una placa testimoni d'aquesta època, una placa veritablement fantàstica, jugant amb els dos colors, vermell i verd. Més tard, a finals dels anys 50, la família d'Orella va recuperar la marca fins als nostres temps. Aquesta és la història de Coca-Cola amb neveres, però en miniatura. Aquí tenim, per exemple, una ràdio de Coca-Cola, amb l'època típica dels anys 60, que es feien en fòrmica, i la rèplica ha estat feta també en fòrmica. Després tenim una joguina molt divertida, tens des d'ampolletes i aunetes, el que es trobava, i també hi ha caixes musicals, com aquesta. Aquí a Catalunya intentem col·leccionar el nostre, no? I, clar, hi ha diverses cases que ens han ajudat molt, com la Dan, la Sant Miguel, la Moritz. Quan comencen a posar tap corona, doncs van variant els seus models, depèn també del tipus de cervesa, no? Si era Pidor, si era extra, si era negra, i després moltes variants, no? En promocions que regalaven gots, que regalaven puzzles, que regalaven joguines. I ara, últimament, doncs, ens han fet uns dissenys basats en l'antic, dels taps corona moderns, però basats en temes antics, estrets d'etiquetes i coses. Això ha donat molta riquesa. Això també és una mica una prova de la força que fem els col·leccionistes d'aquests temes, no? La meva afecció als sifons ve dels meus orígens, perquè el meu pare, l'any 1935, va instal·lar una fàbrica de gassons i sifons a Mataró. En aquella època guardàvem algun sifon
que era molt curiós, molt antic, però no amb l'afany de fer col·lecció. Això va esdevenir més tard. L'intercanvi ha sigut la base de la meva col·lecció. Hem fet canvis amb molts col·leccionistes que m'han vingut a veure la col·lecció i inclús amb fabricants també. Llavors també hi he anat amb mercats com aquest, el Mercat de la Catedral. Enguany celebren el 30 aniversari de la seva fundació. Jo potser en deu fer uns 15 anys que freqüento aquest mercat. Amb aquest blanc d'aquí, sisplau. Aquí, per exemple, aquest és de Barcelona, el Reina. Aquest el tinc en blau. Gassosa i xifon Reina. Aquí n'hi ha alguns que són francesos. Jo no hi tinc gaire interès amb els francesos perquè seria una col·lecció inacabable. Els sifons, fets a finals del segle XIX a París, com aquest de la Sabadellense, són especialment valuosos. No els trobareu pas per menys de 200 euros. En aquesta part de la col·lecció hi tenim les peces més importants, com és, per exemple, aquestes ampolles que són de ceràmica. Això té uns 200 anys, potser més i tot, i són totes elles d'antics balnearis, del centre d'Europa pràcticament, on anava la cort i la noblesa i la burgesia benestant i s'hi passaven una sèrie de setmanes i fins potser mesos. Llavors, al marxar cap a la ciutat, volien seguir bevent aquella aigua que els hi havia anat tan bé. Llavors van tenir la idea de dir, bueno, doncs hem d'inventar alguna cosa, i van fer aquests primers recipients de ceràmica. Amb aquestes botelletes envasaven aigua del balneari de Mondariz, a Galícia, a Pontevedra. I per què ho feien així? Doncs això anava amb un tap de suro i lligat amb un cordill i amb caixes de fusta i les botelles protegides amb palla les exportaven a Cuba. Perquè a Cuba hi havia molts gallecs que demanaven de continuar bevent aquella aigua tan bona que és del balneari de Mondariz. També tenim una de les de Solán de Cabres, de les més antigues, de quan hi va anar-hi Fernando VII. Vull dir que són botelles molt, molt antigues. Això només es troba amb algun antiquari i encara, molt difícilment. Al cap de tots aquests anys, des del segle XIX, Coca-Cola ha començat a fer multitud de gadgets. Ha fet des de ioiós, ha fet navalles, ha fet didals, que de per si ja molts col·leccionistes ja fan col·leccions especialitzades només amb tot això. Però la part més creativa, la part que més m'agrada, són els cotxes de llauna. Aquest és el primer cotxe o camió que es va fer de llauna. És un camió de l'any 22 i té la importància de que, clar, és una sèrie molt limitada i molt preuada pels col·leccionistes. I després dels anys 50, començament dels anys 50, finals dels anys 40, tenim aquest camió Mack, també fet amb llauna, que és una peça molt bonica, amb el qual inclús les caixetes de Coca-Cola es poden treure, tot logotipat, una peça molt maca, molt ben treballada. A partir de 1958, Coca-Cola, la companyia Coca-Cola li demana a un gran pintor, que es deia Harold Samblom, de poder fer unes contraportades de la revista Life amb el tema, el monogràfic de Nadal. Aleshores, ell va crear Santa Claus de vermell i blanc, que és com el tenim considerat fins ara. Els fabricants d'aquí, de Catalunya, sobretot, enviaven a fer els seus envasos a París. I tots eren fets a l'àcid, que un procediment que és una mica difícil i no se sap exactament com ho feien, però tots tenen molt relleu. A la vegada, per demostrar que eren fets a París i que també hi havia errors, aquí tenim aquest que per comptes de posar Manlleu van posar Manlieu. Aquests envasos doncs, eren més sofisticats, eren d'uns colors més atractius, fets amb motlle i agradaven més, i com que anaven en aquella època sense funda,
doncs interessava que lluïssin força. Altres que tenien aquest dibuix, aquestes butllofetes interiors, que no se sap exactament com ho feien això, perquè a més estan fetes amb molta regularitat, i era un envàs més atractiu que lluïa més pel fabricant. Com a cosa curiosa, botelles amb etiqueta, antigues, catalanes, totes elles, de Sant Narciso, Vichy Català, Rocafort, Fontier, que avui dia és Fonter, va tenir de canviar la marca, Imperial, etc. O bé, aquestes d'aquí, totes aquestes eren aigues laxants, purgants, però molt actives. L'Arruïnat, la Fita Santa Fe, d'elles queda la Caravanya. I aquí de Catalunya és curiós que hi ha tota una sèrie que són aquestes d'Argentona, Burriac, Cabrils, Cabrera. Totes aquestes han tancat. Per què han tancat? Perquè estan situades a la carena litoral catalana, a sobre del Maresme, i tenen poca aigua, només hi ha aigua la que plou. I llavors totes aquestes plantes tenien un cabal d'aigua amb origen, de captació insuficient. Els envasos en aquella època, en els bars i les botigues de comestibles, es deixaven en dipòsit. Això no vol dir que si en trencaven algun no l'abonaven. O sigui que era una pèrdua pels fabricants. Un sifon, per exemple, molt antigament, havia valgut 15 cèntims i un envàs ja valia 50 pessetes. Per tant, doncs, era privatiu. El fabricant de gasoses i de sifons sempre anava curt d'envasos de sifons. Fins que va arribar la Coca-Cola i va portar la moda dels Estats Units de cobrar tots els envasos. I des de llavors doncs, es va anar establint que tots els fabricants vam anar cobrant els envasos i no vam tenir aquelles pèrdues monstruoses que es tenien en aquella època. Aquesta és la primera ampolla, data de 1894, és l'ampolla Hutchinson. Com veieu, amb un petit ferro on hi havia una boleta de vidre que al caure, per la força de la mà, la boleta de vidre queia sobre el líquid i ja no tornava a pujar. És el precursor del tap corona. I aquí tenim una gran col·lecció d'ampolles, totes pertanyen al segle XIX, 1896, 1898, 1899, etc, etc. Aquesta és de finals del segle XIX, està feta a Florida i té el logo que és encara l'actual. Per contra, una ampolla del 1901, el logotip de la marca és completament diferent al que coneixem com l'actual. Les primeres ampolles de Coca-Cola de litre que es van fabricar a Espanya no s'ajustaven al model de l'ampolla clàssica. Van estar en circulació durant 2 o 3 anys i després es van destruir. Les poques que queden poden costar més de 200 euros. Avui dia ja em costa una mica de trobar-ne per la quantitat que jo tinc. Hola Pau, bon dia. Bon dia, senyor Romeu, què tal? Què tal? Com va la vida? Molt bé. Miri què tinc avui. Què li sembla aquest? En tinc un de semblant, el que no sé si és exacte. Això és un sparklet. És aquest tipus de sifon anglès. Pot ser que jo el tingui amb una malla metàl·lica. Llavors és una mica posterior la malla metàl·lica, perquè primer es feia de vímet i després es va fer metàl·lic. I a més, el niquelat està ben conservat. Això jo diria que deu ser 1910, no més enllà. Porta la marca Bay Royal Sí, és anglès. Letters. Sí, això era el tipus sparklet. Sap per què era la malla en aquesta època? Per evitar Era per evitar l'explosió. Tots els sifons, en realitat, són una bomba en potència, perquè s'omplen entre 8 i 10 atmosferes. Clar, molta pressió. I per això avui dia porten aquella malla per protecció. Perquè ho van fer obligatori. Exacte. Als anys 60 va ser obligatori. Sí, quin preu té això? Bueno, 200 euros. Només? És un preu raonable per lo difícil que és de trobar. El preu raonable és pel venedor, pel comprador no és mai raonable. Potser faríem uns canvis. Ja ens posarem d'acord, ja sap que no hi ha problema. D'acord. Molt bé.
Bé, aquí dalt, com a cosa curiosa, hi tinc les d'unes marques d'aigua molt bona, molt coneguda, franceses, que són Padois, Evian i Perrier, que van tenir la idea de que cada any, per Nadal, fer un envàs especial, que es pot comprar només al desembre i al gener i després ja no es troba. De les botelles aquestes que s'han posat de moda i que només es troben en mantequeries importants o d'això, hi ha la més cara que es pot trobar avui dia, que és aquesta, la Blink. I per què és la més cara? Doncs perquè això són cristallets. Si té la sort de trobar-la, potser la trobarà per 80 euros o una cosa així, no pas per menys. El que sí que ens marca molt el Tap Corona, mitjançant el suro o la junta, és l'època, no? Els dels anys 20 sempre venen marcats per una peça de suro massissa. Aquests sí que són realment unes veritables joies perquè amb colorido, amb disseny, tot guanyen... Ara tenim la tendència d'economitzar, no? Estalviar tots els dissenys, els calés, i aquí no hi havia aquesta problemàtica, aquí hi ha un moment flamant, no? De diners i de disseny i de dissenyadors, i hi ha unes coses increïbles. I què pot valdre una xapa dels anys 30 de pura soca-arrel republicana com aquesta? El problema no és tant el que val com el que costa trobar-la. Amb tot, podem situar un preu mitjà al voltant dels 40 euros. Aquí tenim una petita mostra de l'evolució que han fet els sifons a casa meva. Aquí tenim aquests tres, que són fets a l'any 1935 i que l'escrit és en català. Begudes carbòniques, tot en català. Després d'aquests van venir uns altres fets a la sorra, marcats a la sorra, com són aquests tres que hi ha aquí al mig, i posteriorment llavors va venir la serigrafia. Va ser moda la serigrafia i tots els sifons es feien en color. Aquesta és la primera etiqueta, que no va ser gaire aconseguida, però aquestes altres sí, ja vam adoptar un tipus de lletra, una marca original, i es va seguir amb aquesta marca. En realitat, la serigrafia, que és tot el color que hi ha en aquests envasos, això s'ha anat perdent perquè va sortir l'ordre de protegir els sifons per la probable explosió i van posar una funda de plàstic i llavors ja va desaparèixer. La funda de plàstic és aquesta, que s'ha posat, és obligatori posar-la a tots els sifons. I també avui dia ha caigut bastant en desús aquest tipus de sifon de vidre amb aquest altre de plàstic, que és d'un sol ús. Home, Joan, bona tarda. Ei, què passa, Albert? Com estàs? Ostres, perdona, que estaves en plena jugada. Sí, mira, aquí estic jugant a la Rei de Diamantes aquesta. Ui, és una petaco, dels 160. Sí, aquesta és boníssima. Molt bona, aquesta. És de les millors que hi ha. M'agrada molt. Després, pues, bueno, mira. Bueno. I què? Com va tot? Ui, no puc ni continuar la conversa. què? La catalana. Sí, bueno, mira, ja saps que, home, és moderna, però en català tampoc es troba. Però una peça fantàstica. Aquesta deu ser la primera, no? Aquesta és la primera que es va fer en català, exacte. Bueno, què, el que tenies per mi? Bueno, a veure, no sé, perquè clar, com ho tens tot, ja no sé, perquè s'ensenya qualsevol cosa i... Ja serà menys. Mira, aquesta, ja saps que és aquella dels anys 60, que, bueno, va durar molt poc. Sí, em sap greu, tu, però... No em diguis que la tens. Sí. Peça de col·leccionista. Aquesta la vendràs en seguida, però sí, ja la tinc. És que ho tens tot, no se't pot vendre res. Sí, que se'n pot vendre, sí. No, res, si té ja tot, aquest home. Aquesta sí que m'agrada. Fem un canvi, si vols. A veure, digue'm, a veure. A veure, tinc una Diamond Bottle americana, dels 50s. Sí.